Benvingut. Per què vols dir benvingut? Qui ets tu? Qui ets tu? Jo, en Sant Pere, no ho veus? En Sant Pere vols dir que m'he mort. Estàs al cel. I això ho tens així? O què? Podries escombrar una mica, no? Què és això? No teniu xancles? Xancles no, però bueno, ja t'acostumaràs, eh? I per què tinc un forat al pantaló? No pateixis, ja t'ho explicaré tot. Vine cap Oh, no aquí. m'ho expliques. I què vols dir amb això? Que jo no... Però jo tenia coses a fer, no he fet la renta jo aquest mes. Uita, em mando? Sí, noi, al segle XXI. Va, tira. Tu, per què és això? Això? Què vols dir, això? Home, això és un galliner. Bueno, i què t'esperaves? El cel... Noi, és el que hi ha. Bueno, no, i on estan els núvols, i no sé, els banquetes i aquestes Escolta, coses. jo tinc molta feina. Que et vagi bé. Però... I el tio aspira, i desapareix, i ja està. I què foto jo aquí? Nena, què faig aquí? Però no, o sigui, perquè jo què haig de fer? Tu, què? Vine aquí Tu, nena, vine aquí. Tu saps el que he de fer jo aquí? Perquè a mi no m'han dit res. Apreta i posa un ou. Però què vols dir que apreti? Què vols dir que apreti? Jo ja em porto 20. Apreta o aquell et deixa anar-hi. Para evitar acosos. Tu, Què? que t'estàs cagant. Que són ous. Què ous? Los huevos son de las gallinas.